Hola, què tal? Benvinguts una setmana més. Avui, el darrer programa de la temporada. Hem arribat al programa 37. Avui, en un lloc emblemàtic, amb les imatges que deveu poder veure al meu darrere i aquí als costats, doncs ja podeu adivinar que estem en un lloc de llibres, però no llibres normals i corrents, no? Llibres antics, bé, en fi, s'hi pot trobar una mica de tot, però per parlar-ne més a consciència, avui estem en companyia d'en Josep Costa Remisa. Què Hola. Tal, Josep? Molt bé, com esteu? Bé, bé, vacunat ja? Avui, la segona. La segona, la ja? La segona, sí, sí. Bueno. Parlem de llibres, que és el que hem vingut a fer. Una llibreria de vell i antic que diuen, amb milers d'exemplars, com s'arriba a tenir tot aquest bé de Déu de llibres? Treballant. No hi ha altre secret que treball. Treball i imaginació. Vull dir, és l'única cosa que s'hi ha de posar. I a més creure lògicament en el projecte. I tenir aquella postura sempre de que quan surts de casa, a veure què descobriràs. Els nostres avantpassats, què van arribar a editar, què trobes, sigui en moltes vessants, des del món del llibre, des del món, diríem, dels cartells, des de vessants molt amples. Perquè a la llibreria de vell, tot el que és grafisme, diria, cap dintre aquest món, diríem, de disseny i de creació, de descoberta. I aquí, jo no sé per quins, com m'hi vaig arribar a entrar, però considero, perquè sempre m'he considerat una persona curiosa. Els primers exemplars, recordes els primers que vares obtenir? Ostres, no. Clar, és que no, parlem de molts anys, eh? Però no, no. I com els vas obtenir? No, tampoc. No, això sí, vull dir, a vegades amb la feina que tenia, a vegades et permetia anar a una casa i dir, escolta, ai, aquests llibres, perquè a mi sempre m'han agradat els llibres, eh? Vull dir, és una cosa que no em venia de nou. I, ens els volem treure, vull dir, d'allò. I, bueno, i doncs en aquest cas, com que et manifestaven això, diuen, bueno, i què en voleu, què d'allò? O no, o diríem, tant, o... I doncs, bueno, doncs aquí començo l'aventura d'anar adquirint llibres que també havia tocat tipus d'antiguitat, els mobles i tot això. Però a mi la meva passió era el llibre. Vull dir, llavors, doncs, un cop decideixes què fas, diríem, doncs no. A mi sempre el llibre m'ha agradat, fins al punt de dir que als 25 anys, en aquella època, amb els companys els volia engrescar a muntar una llibreria d'aquestes tipus de granja bar, que o sigui, hi hagués el bar i el cafè i llet i d'allò, i doncs el d'allò de lectura, diríem, i d'allò, i d'allò, calla boig, que diu, que Pep, no, d'allò. I us he de dir que posteriorment, quan vas analitzant, la restauració és la restauració i els llibres són els llibres. Diguem, lògicament, quan és l'hora de la veritat, això no cap dintre d'un projecte perquè funcioni. Tens milers de llibres, que em deia abans, te'n recordes quins són els que tens més vells, els que tenen, sí, més anys? Actualment hi ha una bíblia de 1520, em sembla, i llavors n'hi ha diferents. Un tema d'història de Catalunya 1680, crec, vull dir, una cosa així, vull dir, i molts més aviat dominen els del segle XVIII. Amb això suposo que deus tenir tot catalogat, o bona part, si més no. No, tot el que hi ha a les estanteries que veieu, tot està catalogat, perquè hi ha una cosa que també en aquella època exploratòria, de veure com s'havien de fer les coses, em fixo molt en el que en diuen tant el comprador com el de... Llavors em diuen un dia, em diu un, ei, tu, Pep, faràs com els altres llibreters, diríem, tindràs material aquí i no et recordaràs del que tens. I això era quan tenia quatre trams, vull dir, d'allò, nyaca, dic, això és veritat, dic, no sóc pas diferent dels altres, i això et passarà. I ja d'entrada, a partir del sisè tram, a la família m'ajuda a fitxar llibres, que això en el fons no deixa de ser control de mercaderia. I això també et fa que tot aquest treball que fas de control de mercaderia, després ja surt l'internet, doncs llavors ja ens permet molt un treball fet de base, perquè internet, diríem, quan tu t'hi penges hi ha tot un treball abans, eh? Vull dir que no... Evidentment. Doncs ja ho teníem preparat, i a partir d'aquí va començar l'aventura d'internet. Sí, sí. Venen clients que demanen un llibre en concret, alguns pensen que no ho trobaràs,
i tu els dius, no us preocupeu, que de seguida el trobo i tu ja te'n vas al lloc. Vull dir, això també té el seu mèrit, eh? Sí, no, els seus anys d'experiència. Veient tot aquest desordre, però hi ha un ordre, i llavors hi ha la conya, diríem, de, el trobaràs, va, jo li segueixo la corrent, dic, va, mirem-ho si el d'allò. I el 99% de les vegades, aquí tens el llibre, perquè lògicament la fitxa posa on tens el llibre, diríem. I un 1% no, perquè els llibres tenen cames. Sí, tenen cames. Sí, sí, sí. Perquè un client m'agafa aquest llibre, se'l mira, fa una passa, diríem, i me'l deixa la prestigia al costat. I llavors, doncs, ja t'ha fotut. Aquest d'allò, doncs, lògicament. Parlaves del desordre amb ordre, però és que jo m'imagino que un local d'aquestes característiques, gaire ordre i gaire ben d'allò, tampoc seria... Hi ha dues coses que jo vaig veient per el que veig de la gent. Si hi hagués molt ordre, no provocaria tant entrar a descobrir. La curiositat a descobrir. Jo m'he adonat compte a partir de la cara que fa la gent. I la gent, habitualment, la que entra aquí, ve amb les idees clares de què busca o van mirant i troben... I no, ve una mica de tot, m'imagino. Hi ha qui ve a buscar un llibre, diria en concret, perquè he vist que el tenim a la pàgina web, i altre no, com veu aquesta llibreria, entra per curiositat. I aleshores, doncs, a veure què descobreix. I llavors moltes vegades et demana, si quan van mirant, tens això, tens allò altre, i llavors com que ho tenim controlat per l'internet, doncs vull dir, li mira si ho té o no ho té, vull dir d'allò. Però moltes vegades entren per curiositat. Bé, gent, ha vingut gent important, que molts també passen desapercebuts. Sí. Recordo, si molt, no molt malament, alguna de les entrevistes que et vaig fer anys ha, havíem parlat de que havia vingut el Ruiz Zafón, un escriptor que a mi m'agrada molt i que sí. Ho he llegit tot, i que a més amb un llibre et cita. Sí, tant, sí, va ser una sorpresa extraordinària. I a més jo no el coneixia. Perquè ell no et va comentar res mai. No, jo no el coneixia. Simplement va ser un bon dia que el veu donat tota la volta per aquí, diríem, amb la seva senyora, i doncs passa per caixa, i llavors veig una targeta, diríem, americana, i llavors veig el seu nom allà, dic, ei, i llavors li faig, dic, però ets escriptor, tu? Vull dir, d'allò, clar, el llibre nou jo no és el meu fort. I aleshores, a partir d'aquí, dius, sí, home, sí. I a més em comenta que no és pas la primera vegada que ve, que ha vingut moltes més vegades i que aquí Vic ven tres llocs, diríem, i un dels que ve és aquí. I si passava dues o tres o quatre hores. Però el dia que ens coneixem, que ja sé qui és, llavors, les vegades que em trobava aquí, diria, llavors, doncs, no ho sé, ell anava fent, es passejava per tot arreu, i un moment, com va això? I, doncs, aquest llibre i aquell altre, parlàvem de llibres, parlàvem d'això, parlàvem de l'altre, vull dir, no sé, era una conversa, diríem, de literatura, d'història, és igual, vull dir, d'allò. I, bueno, i aquí es va acabar. I un bon dia, precisament, una companya llibretera de nou d'aquí, diu, ve aquí, oi, Josep, diríem, en Zafón t'esmenta. Dic, què dius? I de realitat va ser una sorpresa. Sí, sí, ho vaig veure, com a Costa Vic, vull dir que d'allò, sí, sí. Són aquelles sorpreses que no te les esperes, però bueno, suposo que són, com que per sobre de tot, el que tu vols és que la gent que ve aquí s'hi trobi bé, diríem, doncs llavors doncs, suposo que et genera aquesta empatia. I aquesta és una feina, bueno, la fas perquè és agradable, segur, això ja no cal dir-ho, però a més molt enriquidora, perquè a més, diguem, has de saber bastant de moltes coses, no de tot, però poder tenir que has anat aprenent també segurament amb els anys d'experiència. A veure, sí que hauria de saber, però el que sap és el client. El que sap és el client, perquè el que et ve a cercar una cosa ho està estudiant. I no puc acabar aquesta entrevista sense parlar de la Flama del Canigó. En Josep, amb això, vull dir, és un expert. Des de l'any... Bueno, jo calculo que hi entro el 1980. Des del 1980. I em baso en que el 1983 es fa a Manlleu el primer congrés d'aquí del Principat, perquè es feien a la Catalunya del Nord. Però aquí no s'havia fet cap. I es fa a Manlleu el 1980. Que participés en aquest congrés amb la realització, diríem, del mateix,
I d'allò, doncs, jo feia 3 o 4 anys que hi havia entrat i em baso molt en aquesta edat, en aquesta època. I al cap d'uns anys es crea el Tradicat aquí a Osona, que a més, doncs, sí, et fan president. Sí, bueno, en aquest cas érem tot un munt de gent que ajudàvem, en Martí Cassany, en Valls, el Sallarès i tota una cosa, però els dos caps més importants, el primer cap era el Martí Cassany i el d'allò eren Valls. I jo sóc de l'escola Valls, perquè el ser de Manlleu, diríem, doncs, d'allò. I tenien dues formes de fer molt diferents, vull dir que no d'allò, i encaixaven, vull dir, encaixaven molt bé. I llavors, amb el pas del temps, com que eres un col·laborador, que només el que feies és intentar que tot estés a punt perquè funcionés, a partir d'allò, doncs, un bon dia et demanen si vols ser president. I és clar, no, no vaig ser president perquè m'ho demanessin ells, lògicament, sinó que la colla que ho qual movien, primerament van parlar-ne si realment acceptaven o no, i però amb la condició que es havia de fer l'entitat Tradicat, perquè en aquell moment, per presentar-se en, el, en els ajuntaments, ho havia de fer títol personal, i esclar, llavors el millor era allò. I aquí comença l'aventura, diríem, de Tradicat, diríem que era la continuadora, diríem, del Martí Cassany, del Valls, del Sallarès i tota aquesta colla de gent, i nostra, perquè en el fons, vull dir també d'allò. I llavors aquí sí que vaig ser-ne 15 anys president, fins que el 2016 es fa el Congrés Internacional de Focs de Sant Joan a Quibic, que ajunta tres coses. Homenatjar a les falles com a bé immaterial de la humanitat, que aquell any havien set declarades. Es fa el primer simposi dels focs dintre l'art mediterrani i els 50 anys de flama. I a partir d'aquí aquest projecte, que a més he de dir una cosa, que amb en Valls ja en parlàvem, quin dia els catalans del nord vindran a fer el congrés aquí, però que tots de l'altra banda del Pirineu vinguin aquí. I es va aconseguir. Es va aconseguir, en Valls no ho va poder-ho fer, però el cadell que en Valls, diríem, va poder-ho fer, molt juntament bé, amb tots els companys, perquè hi vam treballar molt fort tots. La flama va continuant i va pujant gent, i per tant sí, ho tenim... Però aquí he de dir una cosa, vull dir que aleshores, ara jo penso que la gent del món de la flama ens hem de sentar, i si volem que arribi més a capes socials, més amples i tot això, doncs ens hem de marcar un full de ruta, diríem, perquè molta altra gent, diríem, s'hi apunti, diríem, que vegi l'element, diríem, de cohesió que és, diríem, cohesió de països catalans, en el fons, perquè al cap i a la fi la fama Canigó, no, recordem que són els catalans del nord que fan quelcom per portar-la aquí, buscant el contacte, perquè ells havien set gent que havien hagut de marxar a l'exili de la guerra civil, mal guerra d'allò que va passar, i és que vivien allò. Doncs llavors, quin element de retorn, diríem, van trobar? Doncs un element tan simbòlic com una flama que comença amb Romeria dels Cims i acaba amb la flama Canigó, diríem, baixant aquí. I és la forma que tenen de tornar, diríem, a trepitjar el Principat del qual havien hagut de marxar. O sigui, aquest element jo penso que no el podem oblidar. De ben segur que necessitaríem un altre programa per parlar de la flama, i a més amb una persona que ho coneix perfectament, el mateix que coneix, doncs, lo dels llibres. Estic convençut que tots els nostres seguidors coneixen la llibreria aquesta, la de Costa Llibreter, però si no, i sou amants de la lectura i de descobrir coses, doncs aquí és ideal. Josep, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Jo només em queda dir que qualsevol persona que li pica la curiositat té la llibreria oberta, es podrà passejar aquí tranquil·lament, i a la gent del món de la flama que tingui un cert interès en d'allò, doncs que realment, doncs, també faci camí, diríem, a engrescar la gent, que el dia 23 les fogueres de Sant Joan s'encenguin amb la flama Canigó. Ara només s'encén una petita parcel·la, diríem, però aconseguir, diríem, que aquí X temps que hi hagi molta més gent. Doncs aquí ho deixem. Nosaltres tanquem la paradeta. Si no hi ha res de nou, tornarem al setembre. Gràcies per seguir-nos i des de TV Osona us desitgem un bon estiu. Adéu-siau.